Del llibre La mancança d'Isabel Clara Simó, el poema La petita interrogant llibertat. T'han dit estúpida i vulgar, i ho han fet amb les armes més terribles, aquells que et fan sentir vertigen de tant d'amor com hi aboques. T'han dit que no vals res, i tu, infrangible en la teva fràgil llibertat, rumies i et dius: jo? Jo? Jo sóc allò que sóc. I el resultat de les convencions socials. Crides massa, veus massa, t'estavelles quan sents Mozart i Bach sobretot. Et diuen paraules amargues que tu no saps ni controlar ni desmentir. Jo sóc jo, no és cert? Si et desaproven hauràs de sortir furtivament a un lloc incògnit, menys hostil, deixant, però, pura i simple la teva petita llibertat. Petita i teva, i no disposada a compartir-la amb res.